Sí, la lesió d'Alberto és una molt mala notícia. Quan va acabar el partit doncs, confiàvem que no fos res important, desgraciadament no ha estat així i el perdem pel que resta de temporada i ens fa mal com a equip, ens fa mal per ell i el que hem de fer és sobreposar-nos. Sabíem que durant la temporada doncs, hi ha circumstàncies i en forma de lesions i de més, el que passa que una lesió com aquesta doncs és fotuda i l'únic que podem fer és estar a prop seu, ajudar-lo, donar-li escalf i si cap donar un plus més d'energia en cada acció pensant en que ell no ens pot ajudar des de dins. Llavors l'equip, una notícia com aquesta mai senta bé, però crec que tenim un grup madur i molt humà, llavors com deia, estarem a prop d'ell i nosaltres a Sestao a fer un gran partit que és el que hem de fer. Bones, Ferran. Jo et volia preguntar, perquè ara mateix és veritat que acaba de començar la temporada, però esteu a 3 punts del líder, que va canviar punts, i també esteu a 3 de la zona de descens. No sé si això parla una mica de la dificultat d'aquesta categoria on tot està molt apretat. Sí, és una categoria molt exigent, on predomina la igualtat. Bé, és cert que penso que en 4 jornades disputades tampoc és no dona encara perquè la classificació es comenci a partir o es comenci a diferenciar aquesta quantitat de punts, però sí que és veritat que és una categoria molt igualada, molt nivellada, on qualsevol equip, si no fas les coses molt i molt bé, et pot guanyar i et fa estar alerta. Llavors, nosaltres ara en aquest inici de Lliga hi ha 2 línies en les que crec que hem de ficar atenció. La primera és per ser el màxim de competitius possibles, intentar sumar el màxim de punts. Sabíem que teníem un inici de Lliga complicat, amb 4 partits fora de casa i 2 a casa les primeres 6 jornades, amb partits de molta exigència, amb sortides fotudes i molt diferents entre si, i en partits a casa contra grans equips. Crec que aquest inici a nivell de calendari és molt exigent. En aquests 4 primers partits hem aconseguit sumar 3, guanyar-ne 2 i com dic, és clau intentar sumar el màxim de punts per posar-nos en una zona de la classificació que ens doni confiança i que ens permeti seguir treballant per evolucionar com a equip i buscar aquesta línia cap a la nostra màxima competitivitat, cap a ser més constants dins del partit, cap a trobar més trams d'iniciativa i de continuïtat, però també com he dit molts cops, i crec que és una setmana on un cop més s'ha de recalcar, entenent el tipus de partit i l'escenari on anem a jugar, perquè el partit de Sestao a les Llanes, el context és un context molt específic, és un partit o és un camp semblant al de Tarazona, on la gent apreta molt, on el camp és més petit, a part acostuma a estar tou i hem d'estar molt vius en altres situacions de joc que poder la setmana passada no van ser tan determinants. Llavors, crec que aquest inici de Lliga és una miqueta treballar en aquestes 2 direccions i com deia, amb la mentalitat per sumar el màxim de punts possibles per ficar-nos on volem i alhora seguir evolucionant com a equip i anar millorant la nostra versió i la capacitat per tindre més trams de partit, el partit on volem. Què tal, Ferran? Bon dia. T'ho comentava tu, demà visiteu al Sestao, un camp de dimensions petites, un escenari complicat i a més se li afegeix les condicions meteorològiques, perquè ara mirant el mòbil la previsió és un 90% de pluja a l'hora del partit. Això fa que sigui encara més complicat. Un camp del nord també, on potser l'equip rival té més avantatge que vosaltres. Primarà demà ser més efectius i resolutius en el joc de l'equip? En la línia del que deia anteriorment, és una competició on cada setmana has d'analitzar bé el partit que has de jugar per jugar el partit que toca, perquè
tenim clares quines són les línies de millora de l'equip, ja ho vaig dir a l'acabar el partit i en això estem, però al final has de fer com un petit parèntesi per atendre el que toca ara. Llavors hem de tindre aquesta capacitat per seguir construint l'equip que volem i anar creixent en moltes coses del joc on crec que tenim molt marge de millora i on tenim aquesta intenció com a equip i aquesta ambició com a equip d'arribar a ser l'equip que volem, però clar, hem de ser el màxim de competitius possible. Llavors el Sestao és un equip que domina molt bé el seu estadi, en Viadero tenen molt clar el que juguen, tenen jugadors diferencials a dalt com Leandro, jugadors que són molt complementaris, darrere tenen gent amb envergadura, amb presència física, són capaços de portar els partits a ritmes alts, a part és un camp on la gent apreta, llavors jo crec que hem d'estar molt bé en els bàsics, hem d'entrar bé al partit per agafar ràpid el ritme de partit, perquè és un camp on no hi ha tregua, on hi ha moltes situacions de pilota aturada on ens han d'agafar ben posats i ens han d'agafar amb un nivell d'atenció alt i on hem de tindre aquesta capacitat a nivell de duels per ser guanyadors. Llavors crec que hem de tenir clares totes aquestes coses i tenir clares quines són les maneres de buscar la porteria contrària i de jugar a camp contrari, perquè no tenen res a veure amb l'anterior partit. Llavors, crec que en això i des de la solidesa defensiva, si aconseguim estar bé en aquests àmbits, doncs podem fer un molt bon partit. En un camp on ja dic que l'exigència és màxima contra un rival que sap molt bé què fer per ficar-se a jugar a camp contrari i per des d'allà generar-te situacions on et facin el partit dur i bé, sabem on anem, sabem contra qui juguem, sabem que hem de fer les coses molt i molt bé i amb aquesta mentalitat doncs, ens desplacem a les llanes. Ara, Ferran, afronteu 2 sortides consecutives, ara remarcaves el calendari. No sé si amb l'equip us marqueu algun objectiu de treure 3 de 6, 4 de 6 o algun objectiu d'aquests 2 partits per després ja estar a la part alta de la taula per establir torneu. L'inici és dur, un inici d'allí on tens 4 de 6 partits fora de casa i els partits que tens a casa són contra equips de molt nivell, es parla de la dificultat d'aquest inici. Crec que l'equip està entrant bé a la competició, però ara l'únic que importa és el desplaçament a Sestao, ni el que portem fet ni el que vindrà després. Llavors no fem càlculs computant els partits de manera conjunta. O sigui, tenim un partit prou exigent com per pensar en què vindrà després. Hem d'anar allà amb aquesta idea clara de que cada pilota és una batalla, i hem de tindre aquesta predisposició a l'esforç, aquesta predisposició a la lluita i després ficar futbol, però ficar futbol entenent el context on estem. Si ens equivoquem amb això, al final estarem més propers a cometre errades que ens poden costar el partit que no a generar avantatges que ens puguin apropar a guanyar-lo. Llavors hem de tindre aquest grau de maduresa i aquest grau d'humilitat, jo penso també, per anar a fer la feina i per estar molt centrats en aquesta feina. Llavors no crec que sigui un dia per ser brillants, crec que és un dia per ser hipercompetitius i per donar-li importància a cada petita acció, perquè són camps on ja no és la continuïtat que puguis tenir en el joc, és que no va d'això, és estar molt vius en cada jugada, perquè no hi ha jugades aïllades. Tot i que no hi hagi continuïtat, qualsevol pilota et pot amenaçar a la porteria o et pot ficar en una situació on puguis finalitzar. Llavors, crec que són partits on hem de tindre un nivell de concentració brutals, on hem d'entrar bé al partit, entendre que hi haurà moments del partit on el rival t'apreta i hem d'estar bé també en aquest esforç col·lectiu per trobar el nostre moment dins del partit. I com deia, tenim moltes coses en les que volem créixer com a equip, amb les que encara no estem al nivell que volem, però la Lliga no s'atura i la millor manera de trobar aquesta millor versió és que ens agafi amb punts acumulats. Llavors, això ho tenim clar
i en això estem treballant. Hola, bon dia, Ferran. Bon dia. Dels punts, una mica la competitivitat que ara estàs comentant, no sé, també ho has dit, la millora del joc. Està molt lluny l'Andorra d'aconseguir la millor versió que tu tenies al cap a principi de temporada o creus que anem en bona línia i que l'equip està ja aconseguint? No, jo crec que encara ens falta dominar molt més alguns aspectes del joc que a dia d'avui encara ens costen. Llavors, portem 4 jornades de Lliga, llavors jo ho dic dins d'un procés natural on hem d'acabar de definir-nos com a equip i hem de trobar aquesta definició dins la competició. Al final, per molt que entrenis, per molt que treballis en el dia a dia, necessites rodatge i necessites minuts competitius per trobar això. Llavors, jo crec que encara ens falta molt en algunes coses, hi ha altres en les que estic satisfet, o sigui, crec que l'equip està mostrant bona mentalitat dins dels partits i s'està mostrant sencer dins dels partits, en moments on està passant més el que volem i moments que no, però bueno, per exemple l'altre dia jo vaig dir en un inici jo crec que molt complicat de partit on no ens vam trobar, no vam estar còmodes, el rival va ser millor que nosaltres, penso que l'equip mica en mica va anar anivellant el partit fins a acabar donant-li la volta i ficant-se per davant del rival en una última mitja hora de joc que jo penso que vam estar a un nivell molt bo i que ho vam materialitzar en ocasions de gol, que això també és important. Llavors, bueno, crec que el nostre joc d'atac ha de millorar en ser més constants, en tindre més moments d'iniciativa per ser agressius i per buscar la porteria contrària, no per donar-nos més passades perquè sí, però bueno, crec que això encara ens hem d'ajustar, hem de millorar coses i a nivell defensiu doncs, trobar aquest equilibri entre ser un bloc sòlid però ser un bloc pressionant. Llavors, bueno, crec que hi ha moltes coses que anem fent bé dins dels partits, potser de manera menys constant del que ens agradaria i crec que la nostra línia de millora està en aquesta direcció, en aconseguir que això sigui més constant i més homogeni dins dels partits. Dins de la dificultat que sabem que hi ha un rival que juga, que els rivals fan moltes coses bé, que hem d'atendre la singularitat de cada partit perquè no, és una mica el que venia dient, que la setmana passada tens unes exigències però és que aquesta tenim unes altres molt diferents. Llavors a vegades també tindre aquesta línia on puguis ser constant en la millora de certes coses és complicat perquè has d'atendre altres. Llavors, bueno, crec que sí que estem tenint aquesta capacitat per entendre els partits i per entendre de què va cada història, perquè cada història és diferent, però bueno, crec que tenim molt marge de millora i crec que això també és bo, que si l'equip està sent competitiu, tenim moltes coses en les que créixer encara, doncs crec que és una bona senyal i també ho veig normal, o sigui, si ho féssim tot bé a la jornada 4, també em preocuparia perquè voldria dir que tenim poc marge de creixement com a equip. Llavors, ara centrats al 100% en el partit de Sestao, que és una sortida molt fotuda, on si no anem amb els papers en regla ens els faran pagar i al final màxim de respecte però amb una intenció clara de fer un molt bon partit i de fer totes aquelles coses que ens apropin a tornar amb els 3 punts i poder seguir sumant. Parlaves ara d'aquest marge de millora. Quin diries que són el punt o els punts que tu veus a l'entrenament, per exemple, que l'equip fa molt bé però que després, si n'hi ha, que després al camp no ho acaben de projectar? Una mica el que he dit ara. O sigui, crec que hem de guanyar constància en moltes coses que anem fent bé dins del partit, però que crec que anem a trams, que tenim arreons d'un domini molt gran, que a part aconseguim materialitzar-ho en ocasions de gol, o sigui, crec que l'equip genera quan arribem a 3/4, crec que hi ha fases de partit que ens costa tindre aquesta... ser una miqueta més polits en pilota i tindre aquesta capacitat per tindre més trams d'iniciativa. Jo crec que hi ha moltes coses en les que volem millorar i crec que hi ha moltes coses que fem bé, potser no d'una manera tan constant com ens agradaria. Llavors, hem de ser capaços també dins dels partits d'anar interpretant una mica millor en quin moment toca cada cosa per aconseguir que sigui un conjunt regular dins dels partits i eficient dins dels partits. Llavors,
En això estem, però és el que deia, en això estem, però entenent que cada partit demana coses diferents i que no veurem una sola versió de l'Andorra en tota la temporada, perquè crec que ens equivocaríem, perquè hi haurà partits on encertarem en aquesta versió, però hi haurà partits que ens demanaran una altra cosa. Llavors hem de créixer en aquesta capacitat de tindre múltiples versions i que cada una d'elles cada cop sigui més consistent. Tu mateix, Ferran, vas dir que l'objectiu era a l'abril estar al capdavant de la taula, entre els 4 o 5 primers, i el director general, Jaume Nogués, ens va dir en una entrevista a la ràdio que no seria un drama no pujar aquest any. Penses el mateix o creus que és una manera de no ficar pressió als jugadors? A mi m'agrada guanyar. M'agrada guanyar. Llavors, vull guanyar demà, que és el partit que juguem. I és que només penso en això. I quan dic penso, és pensem, els que estem dins. O sigui, entrenem per guanyar el cap de setmana. I la setmana que no podem guanyar, per no perdre. Llavors, és que no hi ha més. O sigui, si guanyem estem més contents, si guanyem millores des de la victòria, si guanyem la nostra afició està contenta, que és el més important, i créixer dia a dia. O sigui, a mi m'agrada, crec que som molt honest i que intento no fer-me trampes al solitari. O sigui, quan fem un molt bon partit, diem que fem un molt bon partit. Quan fem un partit on hi ha trams que estan bé i trams que no tant, diem que hem fet un partit amb trams bons i trams que no tant. Llavors, el que hem de fer és tindre el cap en el dia a dia i més en una competició que no perdona. Llavors, si anem a Sestao amb pardalets donant-nos voltes pel cap, doncs ens fotrem una nata monumental, perquè els rivals tenen capacitat, perquè els rivals competeixen i perquè aquí tothom es juga molt. Llavors, si anem a full, però a full cada entreno i cada partit, doncs anirem en aquestes dues línies que dèiem. Una, treure el màxim de punts que puguem, en dies que estiguem més propers del que volem ser i en dies que igual no tant, però ens hem d'agafar els partits com sigui i créixer com a equip i millorar per acabar sent aquest equip que volem i que tinguem més trams de partit i més minuts de partit on estiguem més propers a aquesta idea que tenim al cap del que ha de ser l'Andorra, entenent que és un procés i que les coses no són immediates. Llavors, si tenim aquesta mentalitat, jo estic convençut de que a l'abril em tornaràs a fer aquesta pregunta i te la respondré més o menys igual, però amb alguna cosa diferent. Llavors, ara hem d'anar a Sestao, aquest partit jo crec que és un partit molt, molt dur, contra un equip que té molt clar el que fa, en un estadi on es respira futbol per tot arreu, on la gent t'apreta i on si et despistes un moment se te'n va el partit. Llavors, com deia, m'agrada guanyar i intento que el meu equip tingui aquesta personalitat i aquesta mentalitat per buscar-ho cada setmana i deixar-se el que calgui. Llavors, poc més. Anem a Sestao, sabem el que volem, sabem el que hem de fer, sabem que hem d'estar disposats a deixar-nos l'ànima i al final el verd no enganya. O sigui, hem de parlar ja i demostrar les coses que volem que passin durant la temporada en cada acció de cada partit.